Dintre del Premi Delta es realiza aquesta activitat que permet normalitzar la presència de les dones en la literatura a partir d'un treball creatiu en torn a la novel·la, a les parts de la novel·la, al treball de tècnica i al treball de tècnica del relat. La dinàmica del taller consisteix en unes propostes que les alumnes desenvolupen durant aproximadament mitja hora i tenen l'oportunitat de llegir el material, compartir les diferents maneres de treballar i també fer un anàlisi del material que elles produeixen i el material que es proposa per a l'activitat. Yo invito a que todo el mundo que le gusta se ponga a escribir, lo que sea, como nos dice ella, un diario, pero que cojan cualquier cosa y escriban.